companys i companyes, com ja vos vaig dir, vaig a deixar-me la pell perquè vull guanyar, perquè vull ser l'alcalde de tot el poble de l'Alcora. I jo no vull ser un alcalde que tan sols treballa els últims 6 mesos quan venen les eleccions, sinó que vull ser l'alcalde que treballa els 1.460 dies que té una legislatura, perquè crec que un alcalde té que treballar des del minut zero pels problemes dels seus ciutadans per tal de donar resposta a les preocupacions dels veïns i les veïnes de l'Alcora. Per tant, el primer compromís és ser alcalde des del primer dia per a tots i per a totes els ciutadans del nostre poble. Podem dir-ho ben alt i ben clar. Lo millor que té el poble de l'Alcora sempre ha vingut de la mà dels governs socialistes, dels governs presidits per Vicente Sanz i dels governs presidits per Javier Pérez. I això és inqüestionable així en el nostre poble. Per tant, jo tinc l'orgull d'ara mateix de representar a un partit que en el seu ADN té la millora del nostre poble. I això, evidentment, per a mi és un orgull com a alcorí i un orgull com a socialista. Sempre recorde un vers del nostre poeta valencià, Vicent Andrés Estellés, que diu: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs sempre poble. Però mireu, això vull ser jo. Assumir la veu del meu poble, però no mai oblidar-me que soc un més del poble amb l'única obligació de gestionar l'Ajuntament per tal de millorar el nostre poble. Eixe és el meu compromís amb tots vosaltres. Companys i companyes, amics i amigues, vull que estigueu fora al carrer i que parleu amb tots els veïns, a tots els ciutadans i a tota la gent que conegueu, i que els digueu que no em presente per cap tipus d'ambició personal i que tampoc em presente per ser jove, sinó que em presente perquè tinc un projecte per a canviar l'Alcora, per a transformar el nostre poble, perquè vull ser l'alcalde de tota la ciutat de l'Alcora, dels que no voten, dels joves, dels adults, de la tercera edat, dels que me voten i dels que no, perquè vull liderar el canvi que necessita l'Alcora i per això necessita l'ajuda de tots els